Benvinguts i benvingudes a aquesta classe de ioga per tothom. En aquesta sessió et convido a fer servir un parell de blocs i un cinturó o mocador per ajudar-te a trobar la postura més còmoda. Ens col·loquem sentats al terra, amb les cames creuades, els ulls tancats, les mans a sobre dels genolls i connectem amb la respiració. Inhala i exhala pel nas. Des d'aquí junta les mans enmig del teu pit i si vols posa una intenció a la classe. Comencem amb un nom. Inhala. Exhala tot l'aire. Inhala per cantar. Deixa caure les mans a sobre dels teus genolls i comença fent cercles amb el cap. Relaxa les teves cervicals, relaxa totes les tensions de la part superior del teu cos. Canvia de sentit, segueix girant. Tornes cap al centre, fas cercles amb el teu tronc, mobilitzant les teves caderes. Canvia de sentit. Com veus, cada moviment que fem cap a un cantó sempre el repetirem cap a l'altre cantó, treballant les dues parts del cos per igual. Torna cap al centre, t'agafes d'un turmell i exhalant arrodoneix la teva esquena. A l'inhalar portes el pit cap al sostre, a l'exhalar torna a entrar cap a dins. Inhala, puja, obre pit. Exhala, entres a dins. Segueix el teu ritme. Tornes cap al centre, porta la teva mà dreta cap al teu genoll esquerre i la mà esquerra darrere del teu cos. Busquem una lleugera torsió, la mirada cap al darrere. Canvia-ho tot cap a l'altre cantó. Tornes al centre, deixa la teva mà esquerra al costat del teu cos, puja el braç dret cap a dalt i baixes, et plegues. Intenta donar espai a les cervicals separant l'ombro esquerre al màxim de la teva orella. El braç dret que no caigui cap a davant, obre bé el teu pit. Repeteix cap a l'altre cantó, intenta que els dos isquios estiguin ben arraigats al terra. Tornes al centre, enllaça els dits de les teves mans i fes cercles amb els teus canells. Canvia de sentit. Mantenint l'enllaç, puja els braços cap amunt, palmes cap al sostre. Allarga la teva columna, activa bé els teus braços, intenta no arquejar massa la teva esquena i respira. Separa les teves mans i plega't cap a davant, portes el pit en direcció al terra.
Camines amb les mans cap a la dreta. Porta el teu melic en direcció al genoll dret. Canvia de cantó, anem cap a l'esquerra. Torna cap al centre, braços estirats. Portem els ombros en línia amb els teus canells i els genolls els deixem just a sota de les caderes. Ens quedem en postura de quadrupèdia. A l'inhalar, arqueja la teva esquena, mires cap a dalt. A l'exhalar, amagues el pit cap a dins. Inhalant, puja. Exhala, entra. Inhala, obre cap a dalt. Exhala. Inhala. Exhala. Última. Exhala. Tornem cap al centre, busquem la postura neutra i estira la teva cama dreta cap a darrere. El peu el deixem en flex, és a dir, empujant el taló cap al fons. El braç esquerre cap a davant. Intenta tancar el teu pit per evitar arquejar la teva esquena. Ens mantenim aquí uns últims segons. Obre el teu pit, mira cap a davant, flexiona la cama dreta, et quedes respirant aquí o si vols, amb la mà esquerra vas en busca del teu empeine o turmell. Si pots, agafa't de la part externa del teu peu i puja la cama cap al sostre el que puguis. Baixa suau el genoll al terra controladament i passa el braç esquerre per sota del teu braç dret, deixant l'ombro esquerre al terra. Puja el braç dret cap a dalt, gira la teva mà i ves en busca de la cuixa esquerra. Torna cap al centre i ho canviem tot de cantó. Estira la cama esquerra cap a darrere, el teu peu en flex. Estira el teu braç cap a davant, allarga tot el que puguis. Mires cap a davant, flexiona la cama esquerra, ens agafem amb la mà dreta del turmell o de l'empeine, part interna del peu. Puja la cama cap al sostre fins on arribis. Deixes anar, genoll esquerre al terra, passem el braç dret per sota del braç esquerre, ombro enganxadet al terra, puja el braç esquerre cap a dalt i ves en busca de l'enllaç. Tornes al centre, mantenint les caderes just a sobre dels teus genolls, baixes el pit cap al terra i t'abraces dels colzes. Respires aquí. Si veus que pots estirar una miqueta més, estirem els braços cap a davant, deixant les mans alineades amb els teus ombros. Tornes a quadrupèdia, des d'aquí flexiones els colzes a prop del teu cos i baixes el pit cap a baix. Et desplaces deixant les caderes al terra i fem una petita cobra, puges el teu pit. Intenta no col·lapsar les cervicals. Recorda de separar al màxim els teus ombros de les orelles. Porta la mirada cap a dalt i respira. Deixes anar, portes el front cap al terra i flexiona les cames. Ens agafem dels peus o dels turmells i portes els talons en direcció al cul, el que puguis.
Mantenim aquí unes respiracions. Nota com s'estiren els teus quàdriceps. Deixes anar, desfàs la postura. Ens preparem per Shalabhasana. Porta la mirada cap a davant. Activa els teus braços al costat del teu cos. Puja les cames d'altes cap a dalt ben estirades, puntes actives. Respirem aquí. Baixa suau, deixa les mans al costat del teu pit, puja cap a dalt, Urdhva Mukha, cobra, ombros cap a darrere. Si vols aprofundir una miqueta més, portes el pes lleugerament cap a davant, alineant els teus ombros amb els teus canells. Portes el pes cap a darrere, puja les caderes altes cap a dalt, Adho Mukha. Dibuixem una V baixa invertida. Empuja amb els teus ombros per intentar fer una línia el més recta possible entre les teves mans i la teva pelvis. Si els ombros et queden molt cap a davant, pots agafar uns blocs i deixar-los just a sota de les teves mans. Això t'ajudarà a desplaçar el teu pes a la part de darrere, cap als teus peus. Mou una miqueta les cames, flexionant un genoll, estirant, flexionant l'altre, intercalant. Ens preparem per pujar a un equilibri. Separa lleugerament la cama dreta del terra. Si vols, flexiones el genoll. Amb la mà esquerra, puja suau cap a dalt. Intentem separar aquesta mà del terra. Últims segons. Baixa suau i canviem tot de cantó. Separem la cama esquerra i separem la mà dreta. Baixa suau, tornes a Adho Mukha. Des d'aquí caminem amb els peus en direcció a les teves mans. Flexiona una miqueta les cames i anem pujant a poc, vèrtebra per vèrtebra, fins a incorporar-nos. Surya Namaskar A, salutació al sol A. Puja els braços amunt, inhala, creix. A l'exhalar baixes, et plegues cap a davant. Inhalant, esquena recta, porta la mirada cap a davant. A l'exhalar, deixa les mans al terra i fas 2 passos cap a darrere. Inhala, baixa genolls al terra. Exhala, pit, barbeta. Inhala, puja amb una cobra. Exhales, Adho Mukha. 5 respiracions. 1, 2, 3, 4, 5. Inhala 2 passos cap al davant, esquena recta. Exhala, baixes, et plegues. Inhala, puja braços cap a dalt. Exhala, tornes cap al centre. Deixa caure els teus braços, la mirada cap a davant, connecta amb la respiració. Samastitihi o Tadasana, postura d'inici. Des d'aquí, a poc, puja els braços cap a dalt, inhala. A l'exhalar baixes, et plegues cap a davant. Inhala, esquena recta, mirada endavant. Exhalant, mans al terra, 2 passos enrere. Inhala, baixa genolls. Exhala, pit, barbeta. Inhala, Urdhva Mukha. Exhales, Adho Mukha. Puja la teva cama dreta amunt i enrere. Passa el peu dret cap a davant enmig de les teves mans. Baixa el teu genoll esquerre cap al terra
Assegura't que el teu turmell i el teu genoll dret estan ben alineats. Porta les mans a sobre del genoll, obre el teu pit, respira. Ajudant amb les teves mans, fes força amb les cames per separar el genoll esquerre del terra. Pots deixar les mans aquí on estan o si no, porta-les enmig del teu pit. Si estàs còmode, inclús els podries pujar cap a dalt, deixant els ombros alineats amb les teves orelles. Virabhadrasana A. Des d'aquí, estira la cama dreta, baixa el taló esquerre cap al terra, flexionem la cama dreta, braços paral·lels amb el terra, Virabhadrasana B. Intentem no col·lapsar cervicals, recorda donar espai. Porta el teu colze dret en direcció al teu genoll dret i estira el braç esquerre cap amunt per sobre de la teva orella. Intentem buscar aquesta línia recta entre la mà i el peu. Obre el teu pit, no deixis que l'ombro esquerre caigui cap a baix. Cames ben actives, últims segons. Torna cap a Virabhadrasana B, baixes la teva mà esquerra en busca de la cama esquerra si arribes i puja el braç dret cap a dalt com si volguessis tocar el sostre. Baixa una miqueta més les teves caderes, últims segons, força de cames. Baixa les teves mans al terra al principi de l'esterilla. Baixa el genoll esquerre al terra i col·loquem el genoll dret al costat. Baixes el pit i la barbeta i puges a una cobra. Enllaça Adho Mukha enrere. Ho canviarem tot de cantó. Des d'aquí, puja la cama esquerra cap a dalt, activa la punta, porta el peu esquerre cap a davant. Recorda, si no pots amb la flexibilitat, ajuda't amb les mans. Baixes el genoll dret cap al terra, porta les mans a sobre del genoll esquerre, la mirada cap a dalt. Seguim, força de cames, separem el genoll dret del terra. Deixa les mans a sobre del genoll, les mans enmig del pit o puges els braços cap a dalt. Virabhadrasana A. Cadascú on estigui més còmode. Baixes el taló dret cap al terra, braços en creu, Virabhadrasana B. Intenta que les teves caderes estiguin alineades amb l'ample llarg de l'esterilla. La mirada cap a la teva mà esquerra, braços ben actius. Porta el teu colze esquerre cap al genoll i estira el braç dret per dibuixar aquesta línia recta entre la mà i el teu peu. Tornes cap al centre, porta la mà dreta en direcció a la teva cama, puja el braç esquerre cap a dalt com si volguessis tocar el sostre. Baixa una miqueta més la teva pelvis. Últims segons. Tornes cap al centre, deixa les mans a davant de l'esterilla, genoll dret cap al terra, genoll esquerre al costat, baixa el pit, barbeta. Desplaça't per pujar Urdhva Mukha. Deixa els genolls al terra, cul cap als talons, Balasana. Descansem. Agafa aire. A poc ens anem incorporant, quedant-nos sentats, sentades a sobre dels nostres talons. Si ens molesten els genolls o el nostre cos no ens ho permet, pots seure normal, com un indi, amb les cames creuades al terra. Si vols una miqueta més de comoditat, pots agafar una manta o un bloc i seure-hi a sobre. Mobilitza una miqueta les teves espatlles, fent uns cercles cap a darrere.
Tornes al centre, deixa caure la teva pelvis cap a la dreta, deixa la mà esquerra al terra, puja el braç dret cap a dalt i a l'exhalar baixes obrint el teu pit, recordant no col·lapsar cervicals i deixant l'ombro ben alineat amb les orelles. Nota com s'estira tot el teu lateral dret. Tornes al centre i canviem de cantó. Puges el braç esquerre cap a dalt, estirem el lateral esquerre. La mirada alta. Últims segons. Tornes cap al centre i des d'aquí puges del braç dret cap al sostre i amb la mà esquerra ajuda't per passar el colze dret per darrere del cap si pots. Si estem còmodes, podem provar d'enllaçar les mans per darrere de l'esquena. Si veus que encara et falta un bon tros per arribar-hi, pots ajudar-te amb una cinta o amb un cinturó. Mantenint l'enllaç, intenta't plegar cap al davant, portant el cap en direcció cap al terra. Respira els últims segons. T'incorpores cap a dalt, deixes anar, fas uns cercles amb els ombros, amb les espatlles per relaxar una miqueta i ens preparem per pujar cap a l'altre cantó. Braç esquerre cap a dalt, amb la mà dreta t'ajudes a passar el colze i si pots enllaces per darrere. Fes servir una cinta si cal. Respirem aquí, obrim el pit, estirem el tríceps. Segueix respirant aquí dalt o si vols baixes el front en direcció al terra. Puges suau cap a dalt, deixes anar despàs. Relaxa una miqueta els teus ombros i des d'aquí baixa la coronilla en direcció al terra, el front ben a prop dels teus genolls, ens agafem dels talons i pugem el cul cap a dalt sense esclafar les cervicals. Principalment hauries de notar com es separen les teves escàpules. A poc tornem cap al centre. Des d'aquí puges els braços cap a dalt i inhala. Exhalant els tornes a baixar. Inhala, puja. Exhala, 2. Inhala. Exhala, 3. Inhala, obre costelles. Exhala, 4. Última. Exhala, 5. Porta les mans cap al terra, puja la pelvis ben alta cap a dalt, flexiona els genolls i vas intercalant el pes d'un cantó cap a l'altre. Relaxa el teu coll, estira les cames, t'agafes dels colzes, segueixes baixant, portant el pes lleugerament cap a les puntes dels peus. Flexiona les teves cames, despàs i puja suau vèrtebra per vèrtebra fins a incorporar-te. Separa les teves cames més o menys a 1 metre de distància, portant les puntes en direcció cap a la diagonal de l'esterilla. Baixes la pelvis cap a baix, flexionant els genolls i amagant el cul cap a dins. Vigila que no es tanquin els teus genolls. Si pots, junta les mans enmig del teu pit. I anem a fer unes respiracions ben coordinades amb el moviment. Des d'aquí, estira les cames, puges els braços cap a dalt i inhala. Exhalant, baixes. Inhala, 2.
Exhala. Inhala, agafa aire. Exhala. Inhala, quarta volta. Baixa. Última. Tornes cap a baix. Deixa les mans a sobre de les teves cames. Inhala, obre pit. Exhala, baixes ombro dret. Inhales al centre. Baixa a l'esquerra. Inhala, centre. Dreta. Torna. Segueix. Intenta no posar massa pes als teus canells. Última. Baixem ombro esquerre. Torna cap al centre. Junta les mans enmig del pit. Vinga, últims segons i descansem. No oblidis mantenir la respiració. Concentra't en la respiració. Agafa força. Puja cap a dalt. Molt bé. Relaxem les cames. Canvia la direcció dels teus peus. Ara les puntes dels peus miren lleugerament cap a dins per crear aquesta rotació interna de les teves caderes. Si vols, pots fer servir un parell de blocs per ajustar una postura més còmoda. Inhala, mira al davant i a l'exhalar baixes, et plegues. Si no necessites els blocs, deixa les mans al terra a l'ample dels ombros i a poc, amb el temps, aniràs portant les mans alineades amb els teus peus. Tornes cap al centre, porta la teva mà dreta al bloc o al terra. Puges el braç esquerre cap a dalt. Anem a buscar la torsió. Intentem dibuixar una línia vertical entre les mans. Si vols aprofundir una miqueta més, porta la teva mà esquerra en busca de la cuixa dreta. I si el cos t'ho permet, la mà dreta en busca del genoll, bessó o turmell esquerre. La mirada cap al sostre, intentem deixar la pelvis paral·lela amb el terra. Tornes cap al centre i canviem de cantó. Mà esquerra al terra, braç dret cap a dalt, busquem una línia vertical. La mirada ben alta. Et quedes respirant aquí o vas en busca d'una variació? Tornes cap al centre, deixa caure els braços cap al terra o cap als blocs. Pots fer un petit va-i-ve cap als cantons, portant el pes de dreta a esquerra. A poc, tanca una miqueta les cames, apropes els teus peus, flexiones els genolls i anem pujant cap a dalt, vèrtebra per vèrtebra, fins a incorporar-nos a dalt. Anem a les postures d'equilibris. Junta les mans enmig del pit, puja el genoll dret cap a davant, obres cap al lateral i portes el peu dret en algun lloc de la teva cama esquerra. Pots començar deixant les puntes dels peus tocant el terra i a poc, si et sents segur, segura, vas pujant la cama una miqueta més cap a dalt. Intenta evitar recolzar el peu just a sobre del teu genoll per no forçar l'articulació. Respires aquí. Porta els braços cap a dalt, allarga la teva columna, la mirada en un punt fix. Baixes suau, controladament, deixes anar la cama al terra i ho canviem tot de cantó.
puja el genoll esquerre cap a dalt, obre cap a lateral, entra, cadascú a la seva alçada. Mans enmig del pit, respira. 3, 4, 5, puja els braços cap a dalt, t'allargues. 2, 3, 4, 5, baixa suau, controlat, desfas la postura. Flexiona les teves cames, Garudasana, passa la cama dreta per sobre de l'esquerra. Pots deixar els dits en contacte amb el terra o, si no, intentar-los enllaçar per darrere de la cama esquerra. Deixes les mans enmig del pit o, si et veus capaç, passa el colze dret per sobre de l'esquerra i enllacem. Intentem buscar aquesta línia vertical entre les mans, els colzes, genolls i peus. Desfem a poc la postura, ho canviem tot de cantó. Flexionem les cames, passem l'esquerra per sobre del dret. Cadascú a la seva variació. Deixem les mans enmig del pit o, si no, anem a l'enllaç. Aquest cop, colze esquerre per sobre del dret. Baixa la teva pelvis el que puguis. Intenta deixar els dits de les mans alineats amb el teu nas. Desfas la postura, tornes al centre, puja braços amunt, inhala. Exhalant, baixes, et plegues cap a davant. Flexiona les teves cames per seure. Des d'aquí, estira la cama esquerra cap al lateral, deixa el peu dret ben a prop de la teva pelvis. Puges el braç dret cap a dalt i inhala, creix. Exhalant, baixes, et plegues. I inhales cap a dalt. Exhala, torna. I inhala. I exhalant, baixes, et quedes aquí respirant. La intenció no és anar-te a buscar el peu, més aviat és obrir el teu pit, allargar tot el lateral dret i deixar els isquios per igual al terra. Tornes cap al centre, ho canviem tot de cantó. Flexiona la cama esquerra, estira la dreta. Puja braç esquerre amunt, inhala. Exhala, baixa. Inhales a dalt. Baixes cap a baix, última per quedar-nos. Respirem aquí, mantenim la línia. Peu dret en flex. Últims segons. Tornes cap al centre. Flexiona les dues cames i junta les plantes dels peus. Puja i baixes els teus genolls fent una papallona. Fem servir els dos dits de la mà, índex i cor, per agafar-nos del dit gordo del peu. Des d'aquí, vés a buscar l'equilibri separant els peus del terra. Per no fer mal a l'articulació del dit gros, has de fer força amb el dit gros, en contradirecció cap a on estiren els dits de les mans. Des d'aquí puja la cama dreta cap a davant. No cal que estiris del tot la cama, però sí que t'aconsello que mantinguis l'esquena ben llarga i estirada. Pit obert. Baixa suau sense tocar el terra, canvi de cama. Estirem l'esquerra cap amunt. Torna la cama esquerra cap a baix. Des d'aquí fixa't en un punt, agafa aire i a poc, controladament, vas estirant les dues cames fins on arribis.
Baixa suau, ara sí, peus cap al terra. Descansa. Pots fer servir els blocs, deixa'ls a l'ample dels teus ombros. Col·loca-hi les mans amb els dits mirant en direcció als teus peus, les cames separades de l'ample de les teves caderes i puja la pelvis cap a dalt dibuixant una taula. Pugem i baixem, ho coordinem amb la respiració, inhalem a baix, a l'exhalar activa les cames i puges cap a dalt, segueixes el teu ritme. A la propera exhalació ens quedem aquí dalt respirant. Les mans estan en els blocs o si et veus capaç pots provar de treure'ls per buscar un estirament més intens dels teus ombros. Cames actives, respiració constant. Baixa suau a poc, tomba la teva esquena cap al terra i abraces els genolls contra el pit, relaxant les lumbars al terra. Pots fer uns cercles amb els teus genolls, separant un de l'altre. Canvia de sentit. Deixes el teu peu esquerre al terra i amb ajuda de la cinta agafa't del peu dret i estira la cama cap a dalt. Intenta mantenir els isquios al terra. Últims segons, aprofundeix una miqueta si vols. Deixes anar la cinta i passa el teu turmell dret per sobre del teu genoll esquerre. Agafa't de la teva cuixa esquerra. Respira i nota com s'estira el teu piramidal dret. Intentem deixar les espatlles al terra i relaxa la teva esquena. Ho canviem tot de cantó. Deixa el peu dret al terra. Utilitza la cinta per estirar la cama esquerra cap a dalt. Últims segons, aprofita la postura. Deixes anar, porta el turmell esquerre per sobre del genoll dret, abraça la teva cama dreta. Deixes anar, abraça els genolls contra el pit i fes un vaivé cap als cantons. Apropes els peus cap al teu cos, t'agafes de la part externa i puja els peus en direcció al sostre amb les cames flexionades i l'esquena al terra, Ananda Balasana. Fes un petit vaivé cap als cantons. Si estàs còmode, pots tancar els ulls, portant la teva atenció a la teva columna vertebral. Deixes anar els teus peus, junta els teus genolls, estira els braços cap als cantons de manera perpendicular amb el teu cos. Porta els genolls d'un cantó cap a l'altre. Ho coordinem amb la respiració. Inhala cap al centre. Exhales cap a un cantó. Inhales al centre. Canvia. La propera vegada que deixis caure els genolls cap a l'esquerra, ens hi quedem, i amb la mà esquerra agafa els teus genolls. Estira el braç dret perpendicular amb el teu cos i porta-hi la mirada cap allà. Si vols aprofundir en la postura, estira la teva cama esquerra.
Torna cap al centre, ho canviem tot de cantó. Flexiones els genolls i porta'ls cap al cantó dret. Amb la mà dreta t'ajudes a baixar-los. Braç esquerre perpendicular amb el teu cos i la mirada cap a la mà. Si vols aprofundir, estira la teva cama dreta. Tornes cap al centre, flexiona els genolls contra el teu pit i fem l'últim vaivé cap als cantons. Relaxa la teva esquena. Estira els teus braços, cames, postura final, Shavasana. Fem 3 respiracions profundes. Inhalem pel nas i a l'exhalar fem com si estiguéssim entelant un vidre. Inhala. Exhala. Inhala. Última. Afluixant cada part del cos, deixant que la musculatura pesi i caigui tot cap al terra, posant la consciència en la teva respiració. Fixa't com puja el teu melic quan inhales i com s'enfonsa dins teu quan exhales. Observa aquest moviment del teu pit. Observa com entra l'aire i surt pel teu nas. A poc, comences a moure els dits de les mans i els dits dels peus al teu ritme. Vas estirant el teu cos com et demani. Pren-te unes respiracions. Tornes cap al moviment. Abraces genolls contra el pit. Et deixes caure cap a la dreta. Ens incorporem i ens assentem al terra amb les cames creuades. Si vols, pots fer servir un bloc per estar més còmode. Si no, deixem els isquios ben arraigats al terra. Allarga la teva columna, relaxa els teus ombros, deixa les mans just a sobre dels genolls. Junta les mans enmig del teu pit, recordant la intenció de la classe, acabem amb un om. Inhala. Exhala l'aire. Inhala per cantar. Namaste. Gràcies per veure aquest vídeo.